Autoritats, presidents de les seccions de l'Institut, presidents de les acadèmies catalanes, membres de l'Institut, presidents de les societats filials, senyores i senyors, bon vespre a tothom. Amb tota la solemnitat, inaugurem avui el curs acadèmic 2015-2016, el que farà 109 de la història de l'Institut d'Estudis Catalans. Tradicionalment, aquest acte inclou unes paraules del president, la síntesi de la memòria que fa el secretari general, la lliçó inaugural dictada per un dels darrers membres que s'ha incorporat a l'Institut, el parlament de la personalitat convidada a l'acte, el lliurament d'insígnies als nous membres i de diplomes als membres que han assolit la categoria de mèrit, i una actuació, musical o d'una altra mena, que ens recorda que l'Institut de les Ciències i les Humanitats i l'Acadèmia de la Llengua Catalana, que és l'Institut, se sent molt proper també a la cultura artística. Per començar, demano al secretari general que llegeixi la síntesi de la memòria del curs 2014-2015 que vostès tenen als seients a l'hora que en veurem el resum a la pantalla. Senyor secretari. Gràcies, senyor president. La memòria del curs 2014-2015, que podreu seguir també amb les projeccions en PowerPoint de la pantalla, comença amb aquesta imatge de presentació i, evidentment, doncs, em plau, personalment i en representació de tot l'equip de govern, presentar-vos la memòria del curs acadèmic 2014-2015 de l'Institut d'Estudis Catalans, que recull les activitats dudes a terme i les fites assolides. Aquesta presentació vol ser un resum de la publicació que teniu a les mans i que es complementa amb la informació que a través del web de l'IEC teniu a la vostra disposició. La memòria reflecteix succintament l'activitat de la institució en el desplegament de les seves missions fonamentals: la contribució a la planificació, la coordinació, la realització i la difusió de la recerca en les diferents àrees de la ciència, la tecnologia i les arts; a més, la cura de l'estudi de la llengua catalana i establiment de la normativa, i l'impuls del progrés i el desenvolupament generals de la societat amb tasques d'assessorament dels poders públics i a altres institucions. L'equip de la presidència, present en aquesta taula, és acompanyat en el govern de la institució pels presidents de les 5 seccions i tots junts constitueixen el Consell Permanent, que actua per delegació del ple de l'IEC. El ple és format actualment per 120 membres numeraris, 89 de mèrits i els presidents de les 28 societats filials. A més, l'IEC compta amb 72 membres corresponents en diferents països del món. Tindrem oportunitat al llarg d'aquesta sessió de saludar els membres numeraris que s'han incorporat recentment quan rebran de mans del president la insígnia de plata i d'agrair la feina feta als membres que han passat a la condició de mèrit, que seran cridats a recollir llur diploma acreditatiu. Durant aquest curs, el ple ha elegit 13 nous membres numeraris: Bonaventura Clotet, Martí Domínguez, Manuel Esteller, Antoni Josep Furió, Jaume Guillamet, Jaume Miranda, Josep Olesti, Damià Pons, Ferran Requejo, Jaume Reventós, Antoni Maria Roca Rossell, Flossel Sabater i Francesc Segura. Malauradament, l'Institut ha hagut de lamentar el traspàs dels membres Antoni Maria i Margarit, Carles Miralles, Joaquim Moles, Gregori Estrada i Evarist Giner. Sigui per a tots ells el nostre record més emotiu. Les 28 societats filials adscrites a les diferents seccions han sumat enguany un total de 8.736 socis, des de la més nombrosa en socis, la Societat Catalana de Biologia, que compta amb 1.440 socis, fins a la més modesta en nombre de socis, la Societat Catalana d'Estudis Litúrgics. Aquestes societats han complert l'objectiu del conreu de les diverses especialitats científiques o culturals i han format part integrant de les estructures acadèmiques i organitzatives de l'IEC com a entitats
autònomes. L'Institut ha mantingut arreu dels territoris de llengua catalana 6 delegacions o seus: Perpinyà, Castelló de la Plana, Lleida, Alacant, València i Palma, i Malta per establir-ne de noves a l'Alguer i Andorra. També les entitats adherides han treballat estretament amb l'IEC per assolir objectius comuns, i les institucions que l'IEC ha vinculat per mitjà de convenis col·laboren en tasques científiques de recerca o divulgació. Enguany s'hi ha sumat l'Associació Catalana de Ciències del Laboratori Clínic. Una tasca de gran impacte realitzen la Fundació Mercè Rodoreda i la Fundació Ferran Sunyer i Balaguer amb l'objectiu de difondre dues grans personalitats i llurs obres. L'organigrama de l'IEC per a desenvolupar els seus objectius és de 96 persones. Les activitats científiques, congressos, sessions, debats, taules rodones, jornades, trobades, seminaris, concerts, exposicions, s'han succeït ininterrompudament al llarg del curs. La Casa de Convalescença n'ha estat testimoni en la major part dels casos, però també se n'han celebrat d'altres en diferents punts de l'àmbit d'actuació de l'IEC i més enllà en reunions internacionals. No les enumeraré aquí, però una selecció és en l'opuscle que teniu a les vostres mans. Al llarg del curs s'han celebrat diversos homenatges a membres històrics de l'Institut i d'altres traspassats recentment. Per ordre cronològic, Miguel dels Sants Oliver i Tolrà, membre fundador de l'IEC, Pius Fontiquer, president de la Institució Catalana d'Història Natural i president de l'IEC, Josep Roca i Pons, membre de la secció filològica i fundador de la North American Catalan Society, Francesc Vallverdú i Canes, membre de la Societat Filològica i president de la Fundació Congrés de Cultura Catalana, Antoni Maria i Margarit, membre de la secció filològica i rector de la Universitat de Barcelona, i Modest Prats i Domingo, que també fou membre de la secció filològica. La Universitat de Barcelona acollia els homenatges dels membres Carles Miralles i Solà, amb motiu de la seva jubilació, que malauradament traspassà pocs mesos després, i Germà Colom Domènech, en reconeixement de la seva tasca acadèmica. L'Institut celebrà l'acte d'homenatge al membre de l'Acció Històrico-Arqueològica Josep Maria Fontirrius, que el 12 d'abril passat va complir 100 anys i el qual vam tenir el plaer d'escoltar en el Parlament que pronuncia en aquesta mateixa sala. De les exposicions que l'IEC ha acollit i promogut i que conviden el públic a acostar-se a l'Institut i conèixer més de prop l'espai de la Casa de Convalescença, destaca la col·laboració amb el Consorci de Normalització Lingüística que portà al pati d'aquesta casa l'exposició Em prenc la paraula, 1714, el català ahir, avui i demà, i la col·laboració amb l'Ajuntament de Ripoll que feu possible exposar la magnífica mostra Ramon Casanova i Danés, el boig de l'Hispano. Encara fora dels murs de la Casa de Convalescència, l'IEC apostà per la difusió de la figura del mecenes Rafael Patxot en una exposició que s'inicia a Girona i que ha itinerat per diversos ingrets. La seu de l'IEC també es convertí en l'escenari de dues obres de teatre de divulgació científica a càrrec del Teatrum Sapientiae, un projecte de la Universitat de Barcelona. Es dedicaren a dues figures destacades que foren membres de l'IEC, Ramon Margalef i Jordi Rubió, i serviran per acostar la seva personalitat i trajectòria professional al gran públic. En darrer lloc, voldria destacar els concerts. Per quart any, l'Institut oferí el cicle Música al Claustre amb tres actuacions musicals, poesia i música catalanes del segle XX, La veu de la viola i Poetes mallorquins i catalans. Totes aquestes activitats han estat recollides al web i la seva videoteca recull un conjunt de gairebé 500 enregistraments. Aquest gràfic i el següent mostren les consultes a la videoteca i al web en general al llarg del curs. L'Institut
atorgar els Premis Sant Jordi 2015, que aquest curs han arribat a la 84a edició. Amb l'inestimable ajut de persones i institucions benefactores, la Diputació de Barcelona, la Generalitat de Catalunya, l'Obra Social de la Caixa, el Col·legi de Politòlegs i Sociòlegs de Catalunya, Escois Carcunza, la senyora Esther Camp i la Fundació Armengol i Mir, enguany es van lliurar 29 premis, 19 borses d'estudi i 2 mencions especials. Agraïm també la valuosa aportació de persones que han fet llegats a l'Institut. Joaquim Moles, feu donació de l'arxiu de correspondència de Joan Prat, Armando Viols, l'11 de març de 2015, i la família d'Estanislau Tomàs, llegar el fons Estanislau Tomàs, fruit de la investigació i activitat acadèmica sobre la Farga catalana el 21 de maig del 2015. L'interès de l'IEC per fer públics els resultats de la recerca s'ha fet palès en les publicacions que, sigui en format electrònic o sigui en tradicional de paper, han sumat 113 títols. El fons de publicacions periòdiques formen ara un conjunt de 60 revistes científiques. Actualment, bona part de les publicacions de l'IEC han passat gradualment al format electrònic. Els gràfics mostren les consultes al portal de publicacions i els documents en PDF descarregats de la hemeroteca científica en el curs que avui tanquem. Si us fixeu, les coordenades representen el número de consultes i l'eix de les abscisses són els mesos de l'any. Aquesta numeració que comença amb un 8, em sembla, o un 9, sí, i arriba fins al 12, que és el desembre, i llavors continua el curs amb el gener. Bé, l'Institut té en funcionament 68 grans programes de recerca que amb diferent ritme van avançant i que són a l'empara de les 5 seccions. La secció filològica, ultra la recerca en el seu àmbit que du a terme com les altres 4 seccions, és responsable d'executar els projectes normatius i d'estandardització. És a dir, els que tenen per objectiu i establiment de la normativa explícita i de propostes normatives que responen a encàrrecs oficials. Són competència exclusiva de l'IEC que delega a la secció filològica. Fent clic sobre l'epígraf recerca en el web de l'IEC, trobareu tota la informació detallada que la Secretaria Científica amb el Servei de Suport a la Recerca han posat a l'abast del públic i mantenen al dia amb antecedents, directors i col·laboradors, resultats i detalls de cada programa, amb la finalitat d'augmentar la transparència i la transferència del que l'IEC fa. Un gràfic de les consultes del DIEC 2, la segona edició del Diccionari de la Llengua Catalana, que des de fa temps és accessible en línia i per mitjà de dispositius mòbils, ens serveix per tractar l'apartat de recerca. L'IEC ha signat 44 convenis de col·laboració, entre els quals destaca el conveni amb la Diputació de Barcelona per a la subvenció d'activitats de l'IEC del 2015. El pressupost que ha sostingut l'activitat de l'IEC durant 2014 és al voltant d'uns 8 milions i mig d'euros, resultat de l'assignació de la Generalitat de Catalunya i de les aportacions de la Diputació de Barcelona, l'Obra Social de la Caixa, el Govern de l'Estat espanyol i d'altres institucions col·laboradores patrocinadores a part dels ingressos propis. Per a cloure aquesta memòria, només voldria donar dues notícies més. D'una banda, el complex moment polític que viu el nostre país ha impulsat l'Institut a pronunciar-se públicament en algunes avinenteses. S'ha emès la declaració de l'Institut d'Estudis Catalans sobre la constitucionalitat de la llei 10/2014 i la congruència legal del decret 129/2014 del 6 d'octubre de 2014 i també es feu un comunicat públic davant la negativa del govern espanyol a incloure el català en les proves d'accés a l'advocacia el 29 de març del 2015. D'altra banda, continuem treballant activament amb les entitats internacionals a què pertanyem, amb la Unió Acadèmica Internacional, amb el doctor Josep Guitart, membre de l'Institut, que hi representa l'Institut i actualment n'ocupa la vicepresidència,
i amb l'EA, la Federació Europea d'Acadèmies de Ciències i Humanitats, que vetlla per la conservació del patrimoni cultural europeu. Aquest ha estat el resum de l'activitat de l'Institut d'Estudis Catalans durant el curs 2014-2015. Les activitats realitzades donen compte de la vitalitat de la institució i mostren el seu compromís amb la societat i el progrés del país. Moltes gràcies a les persones que heu brindat la vostra dedicació i esforç per a fer possible que la institució acompleixi l'objectiu pel qual fou creat. Moltes gràcies, secretari. El temps passa indefectiblement i alguns membres de l'Institut han arribat als 70 anys durant el darrer curs i han passat a ser membres emèrits. Al mateix temps que els lliurem el diploma corresponent, els voldria recordar que continuaran gaudint de tots els drets de membres numeraris, però que són exonerats de les obligacions corresponents. De tota manera, els animo a continuar posant llurs valuoses experiències i expertesa al servei de la ciència, l'estudi i l'Institut. Demano als membres emèrits que s'acostin a sentir el seu nom, que llegirà el secretari general. Senyor Joaquim Arnau i Querol. Senyor Lluís García i Sevilla. Senyor Josep Guifreu i Pinsac. Senyora Pilar González i Duarte. Senyor Josep Morán i Ocerín Jauregui. Senyor Antoni Riera i Melis. Senyor Josep Maria Domènech i Mateu. Senyor Romà Escales i Llimona. No han pogut assistir a l'acte el senyor Josep Maria Domènech i Mateu, que m'havien avisat que no sabrien segur si podria assistir o no, sembla que no ha pogut venir, i tampoc el senyor Joaquim Garriga i Riera s'ha excusat i la senyora Carlota Soler i Puig també s'ha excusat. El senyor Jaume de Puig no en tenim de moment cap notificació. Bé, seguim. En lliurar les insígnies als nous membres que s'han incorporat a l'Institut al llarg del curs passat i donar-los la benvinguda, voldria també recordar ara públicament quelcom que els presidents de les seccions respectives i jo mateix ja els hem dit personalment. Se'ls va elegir com a membres de l'Institut atenent a tres criteris bàsics: la seva executòria científica d'excel·lència, l'amor al país i la voluntat de participar activament en les tasques de l'Institut. L'Institut d'Estudis Catalans és una corporació científica
que fa recerca, la divulga i assessora els poders públics sobre qüestions científiques i tècniques d'identitat i de valor patrimonial. I en tots aquests àmbits hi ha lloc i oportunitat per a servir l'Institut i el país. Els demanarem que participin activament en la vida acadèmica de la casa i que l'enriqueixin amb la seva expertesa. Demano als nous membres que s'acostin en sentir el seu nom, que llegirà el secretari general. Gràcies, president. Senyor Bonaventura Clotet i Sala. Senyor Manuel Esteller i Badosa. Senyor Jaume Guillamet i Lloberes. Senyor Josep Olesti i Vila. Senyor Ferran Requejo i Coll. Senyor Jaume Reventós i Puiggener. Senyor Antoni Maria Claret Roca-Rossell. Senyora Francesca Soledat Segura i Beltrán. No han pogut assistir i s'han excusat Jaume Miranda i Canals, Martí Domínguez Romero, Antoni Josep Furió i Diego i Flossal Sabater i Curull. És tradició que l'Institut d'Estudis Catalans s'honori en les inauguracions del curs amb la presència d'una personalitat de la cultura, la ciència o la política. Enguany ens acompanya l'excel·lentíssim senyor Josep Lluís Sans, president de l'Institut d'Estudis Aranesi. Aquest institut va ser creat el 2002. El gener del 2014 el govern de la Generalitat el va reconèixer com a Acadèmia i Autoritat Lingüística de l'Occità, aranès a la Vall d'Aran, i el mes de juliol d'enguany va ser presentat públicament a Arties. L'Institut d'Estudis Aranesi, una de les darreres acadèmies a incorporar-se al Consell Interacadèmic de Catalunya, ha de tenir cura d'aquesta varietat de l'Occità, com l'Institut Vetlla pel Català. Vull dir-li que ens tindrà al seu costat per a treballar conjuntament en allò que els dos instituts creuran convenient. Demano, doncs, a Josep Lluís Sans que ens vulgui adreçar unes paraules. Endavant. Gràcies. Excel·lentíssim senyor Joan Domènec Ros, il·lustríssims membres de l'Institut d'Estudis Catalans, autoritats, senyores i senyors. En aquesta divertura de curs, en què des de l'Institut d'Estudis Catalans mos heu ofert de compartir la presidència de l'acte, me vull referir a una relació catalano-occitana que ha estat constant al llarg de la història. Vull fer un vol ràpid per desús de tres amistats claus de la nostra història comuna que evidencien de forma plàstica la relació de Catalunya i Occitània. Són les amistats de Balaguer, Mistral i Verdaguer, de Sarrieu i Condó i de l'Hivern, Carbonell i Fabra. Us catalans, els autoccitans, que han entre ell un niu conductu, la llengua occitana, ara que tutti contribuïren a definir i promoir.
Era renaixença literària coneixer que hi ha potenta relació entre Víctor Balaguer i l'extraordinari Frederic Mistral, Premi Nobel de Literatura i autor del major diccionari de la llengua occitana. Dec prestigi, ara ja prestigiosa llengua dels trobadors. Balaguer, s'exiliac en Provença, a unes poetes literats li deren una entranyable hospitalitat. Aprenec el provençau, ec poesia en aquesta llengua. Siguec catalogat per Mistral com a el més gran dels trobadors moderns. Balaguer, cauec besuny dels consells de l'amistat de Mistral en tamantia l'esperit de son combat, presentec Jacint Verdaguer a Mistral. Verdaguer reconeixec que en Mistral et son mestre. E Mistral reconeixec en Joan Verdaguer un gran talent. E Catalunya i Occitània establiren un contacte potent. A tur de Mistral s'estructurec un moviment cultural o literari de mi normativa ortogràfica pròpia que queric una gran expansió, e felibritge, que encara ho he i viu e que s'expandic per tota Occitània. Arribec en qui els Pirineus era Val d'Aran en la forma d'una estructura associativa creada per Bernat Serriu, nomentada era Escola de les Pirineus, d'en forta incidència en mossèn Condó Sant Beat, màxim exponent de la literatura aranesa. S'expandia felibritge, més també naixia un esperit de recuperació dels forms més trobadoresques de la interpretació d'una forma d'expressió clàssica com a reacció al conservadorisme dels felibres. I un dels seus promotors siguec Antonín Perbusch. Serriu participec en les propostes evolutives del mestre Perbusch. Serriu, que compartia els seus principis de més aranesi, siguec un avançat al son temps, 30 anys abans de l'establiment de la norma de l'hivern, ja no havia definit els principis. E Condó Sant Beat participec de més son amic Serriu d'aquelles innovacions. Catalunya i Occitània avui en aquest temps i a relació entusiasta. Serriu i Condó escrivien d'en principis felibres, mas ja intuïen era norma clàssica de l'occità, era norma dels trobadors adaptada. En Val d'Aran, calec demorar et posament administratiu de la Generalitat era intervenció de Catalunya en els començaments dels anys 80 del segle passat, entre que aquelles primeres intuïcions de Serriu, materialitzades en Lluís Alibert, entressen de plen en ensenyament aranès en administració. Les relacions entre Catalunya i Occitània han estat naturals al llarg de la història. Les nostres llengües han un mateix component cromosòmic. En molts moments, era identificació en el sentiment de pertenèixer a la mateixa llengua, sigui que absolut. Els Pirineus han estat més a xerniera que no pas a frontera. Era en 1934, quan ja existia l'Institut d'Estudis Catalans, apareixec un manifest, Desviacions en els conceptes de llengua i pàtria, que signauen Pompeu Fabra, Joan Coromines i un quinzenat de persones destacades en moviment patriòtic català. Damb el manifest, els patriotes catalans diguien a Occitània i a Munt sencer que la pàtria catalana són tots els països catalans i que no són so de mateix que els països occitans, i que, sobretot, era confusió d'extendre Catalunya a Occitània en una soleta unitat podia retardar era consolidació d'una plena consciència nacional en Catalunya. Pompeu Fabra escriu que et sona mica l'hivern. Li diguec, estimi la obra lingüística que realitzats en Occitània. En manifest que he signat no hi ha altre objecte que de ser lamentables confusius que constituïssin un perill entre el nostre moviment nacionalista, sense que se vulgui anar contra l'entesa cordial que convé que existisca entre els dos pobles germans, el nostre i vostre. Era adhesió en manifest no significa cap i una renúncia en la mia occitanofilia. Entretant, Josep Carbonell, responsable de l'Oficina de Relacions Meridionals, s'encuidava d'enfortir les relacions entre Catalunya i Occitània. Segons es Carbonell, era sua relació amb Occitània siguec per motius de catalanisme, a que explicau a tau. Se tractava de crear un coixín entre Catalunya. França, tostem va ara sua, just era aparença d'amistat. Eri no aranja més el pretzet occità. Aquest coixín era entre contrarrestar el centralisme de París.
Carbonell s'ocupèc d'estimular i de cuidar a Luis Alibert entre que acabés seració gramàtica i de cercar-li els diners entre els patricis catalans entre la seva publicació. L'Institut d'Estudis Catalans, de forma encertada, ha publicat la correspondència entre eridius. La gramàtica occitana de Luis Alibert ha estat publicada en tres ocasions, dues dels quals en Catalunya. Ell era solidaritat catalana que arriba a on no pot arribar a Occitània. Alibert manifestau a través de la seva gramàtica i de cauca discurs que calia condada en Catalunya era la seva llengua. Moscau diguia una grafia que concilia el sistema mistralenc, el sistema restaurat d'Estieu i Perbusch i el sistema català, i per això que en nostre vocabulari tècnic i científic Moscau prene com a patrón el vocabulari sabent de català. Les normes ortogràfiques de l'aranès siguen redactades per encàrrec de la Generalitat de Catalunya en 1982, per una comissió seguint els principis alibertiars. Adelà d'aquest moment, des anys 80 del segle XX, era Val d'Aran, desenvolupèc, inspirat en Catalunya, un procés identitari fundamentat en la llengua, sobretot com a resultat de les actuacions del Consell General d'Aran, de la Generalitat de Catalunya i més concretament de l'Escola Aranesa. Més, no n'hi havia prou de la promoció de la llengua en territori aranès. Calia que el respecte de Catalunya per a la llengua des aranesi se materialitzés en la declaració de la seva oficialitat en tot el territori administrat per la Generalitat. I que era Val d'Aran, del Consell General d'Aran, a son de Wan, se convertisse en referent d'un occitanisme respectuós i modern. Era oficialitat de la llengua occitana produir que, entre moltes altres accions, era creació de l'Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana per voluntat de la Generalitat i del Consell General d'Aran. Dos somnis, dos impossibles, oficialitat i acadèmia. I ara hem ací, ara existim, en establir els criteris de normativa de l'aranès com a part integrant de l'espai lingüístic i cultural occità, en desenvolupar investigacions sobre l'occità en col·laborar amb entitats de recerca en establiment de la normativa en conjunt de la llengua occitana. Avui, entre les nostres responsabilitats, era de lluitar contra la segregació ara que se mos ha sometut en massa ocasions. Era de mantir i ocorrent contra el colonialisme intern. Era d'establir una referència, un model. Era d'estar enclavats en una identitat diferenciada. Era d'estar promotors dels valors més que no pas desinteressi. Era d'estar còmplices, els moviments favorables a la promoció de l'occità, era de trobar solucions. Aquí o a un multi n'hi ha un problema. Des de l'Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana serem actius en la consolidació de relacions occitano-catalanes i en convertir a Val d'Aran en centre des mateixes. Més ahir ben segur que el paper de Catalunya hi serà imprescindible. Ahir de besuny, i a tau vos demani, que el paper de l'Institut d'Estudis Catalans hi sigui transcendent. Et diria que un dos han beat en la oda d'Horaci a Mecenes. Tu és Mecenes, llengua catalana. Jo, era llengua aranesa, ta germana. I mentre es deia me grana i forta acabi, dame la man i et tau ja més cairé. Et diria Sarrieu, en te referir-se als límits entre Catalunya i Occitània. Era ratlla ell en mapa, però en cor no hi era. I et reconeixia Felip Carbuna, quan era president de l'Institut d'Estudis Occitàs, era en 2000, en la reedició que ec, l'Institut d'Estudis Catalàs de la Gramàtica Occitana de l'Iber. Mos hagi falta aquesta edició. I un cop més, ell era amistat catalana que la deuem. En te didec millor, ell gràcies a l'ajuda del nostre prestigiós germà gran de Barcelona, l'Institut d'Estudis Catalans. Hauem d'agrair el respecte manifestat per l'Institut d'Estudis Catalans envers la llengua occitana i envers la variant aranesa, concretat en publicacions com la gramàtica occitana en abona harmonia i sostén facilitats en els relacions amb aquest Institut d'Estudis Aranesi quan era Consell Assessor del Consell General d'Aran. També ho hem d'agrair a la presidència d'aquesta sessió inaugural, un honor que se mos oferís més per a nostra significació
que no pas per a nostra història particular. Presidir aquest acte és un reconeixement que Museu i l'Institut d'Estudis Catalans era amb serenor i humilitat vos agraïm el esforç i consideració que mostrats per a la llengua occitana. Sigats, l'Institut d'Estudis Catalans, germà gran de l'Institut d'Estudis Aranesi, Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana, sigant-ne per dues resurs, perquè això hi bunen a Catalunya i perquè això és imprescindible en Val d'Aran i en Occitània. I finalment, perdonats hagués excés en la presentació de la nostra particularitat i de la nostra institució. Hem massa joveni, acabam de néixer, i mos agrada parlar de nosaltres. I perdonats que hagi aprofitat d'aquest acte de fonamentació catalana entaeu un discurs amb finalitats occitanes. Ara toca felicitar els 9 membres i els membres emèrits de l'Institut d'Estudis Catalans. Els us, perquè ja ho ets et un gran aport a la ciència, a la cultura, a l'art, a la medicina, a la llengua, a la música, a la filosofia, a la història, a la sociologia, al país. A través d'aquesta institució un referent és se vos reconeix. Asauti, perquè se vos honore pels vostres mèrits i les vostres qualitats d'en poder formar part d'aquesta institució en tot que se vos demane que seguigats produint entre la societat. Haver-vos vos conegui personalment i vos admiri. Vos admiri pel vostre talent, pel vostre entusiasme, per a vostra generositat i pel vostre esforç. I Asauti no vos conegui, més senti un entranyable respecte pel vostre, pel bon treball que ets i pel vostre rigor. Entre tutti, contribuïts a millorar el món, entre tutti, metets en valor, era ànima i l'esperit de Catalunya. Gràcies. Gràcies, president Sanz. La lliçó inaugural d'enguany serà impartida per l'il·lustríssim senyor Jordi Casanova i Roca, biòleg eminent, professor d'investigació a l'Institut de Biologia Molecular de Barcelona, investigador a l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona i membre de la secció de Ciències Biològiques. La lliçó versarà sobre un tema que considero molt encertat i que sovint oblidem, animals, tanmateix. En acabar l'acte es distribuirà la publicació corresponent, on potser està ja a les cadires. Demano a Jordi Casanova que ens dicti la lliçó inaugural. Endavant. Ara? Sí. Començo de nou. Benvolguts president, col·legues membres de l'Institut, president de l'Institut d'Estudis Aranesos, senyores, senyors, voldria que les meves primeres paraules fossin d'agraïment per l'encàrrec de pronunciar aquesta conferència en la sessió inaugural de la nova temporada de l'Institut. És una norma de cortesia que voldria complir adequadament, malgrat no tenir gaire clar a qui cal dirigir l'agraïment. A qui o a què? Podria agrair-ho a l'atzar. L'atzar que ha fet que enguany fos amb mi en qui es donessin les condicions que la normativa de l'Institut estableix per aquest encàrrec, tot seguint un ordre de rotació entre les diferents seccions. Però si bé agrair l'atzar és un recurs que es considera pertinent en el cas dels poetes, deixeu-me recordar aquí la coneguda divisa de Maria Mercè Marçal: a l'atzar agraeixo tres dons, haver nascut dona, de classe baixa i nació oprimida, i el tèrbol atzur de ser tres voltes rebel. Doncs bé, repeteixo, si agrair l'atzar es considera pertinent en el cas dels poetes, l'agraïment a l'atzar pronunciat per un científic tindria totes unes altres connotacions. Caldria, en tot cas, abans de donar-ho per bo, definir-nos sobre l'existència de l'atzar, i més complicat encara, de quin atzar. I això seria segurament inapropiat per una simple introducció que respon, com he dit,
a una senzilla norma de cortesia, que d'altra banda, torno a dir, compleixo ben gustosament. Per tant, penso que serà més adequat i, per descomptat, molt més agradable, tot sigui dit, dirigir aquest agraïment al Consell Permanent de l'Institut, l'òrgan que ha donat compliment a les seves normes. En prendre la paraula en aquesta sessió, no puc deixar de pensar en el que significa i representa l'Institut i en els homes i dones, sobretot homes, en cada de parada, que han pres la paraula en sessions semblants. Una història que, si bé ens enforteix per complir els nostres objectius, sap que la soca més s'enfila com més endins pot arrelar, diu la Balanguera mallorquina, és una història que no ens pot aclaparar. Per entendre'ns, un institut on el pes del passat hauria de ser molt menor que la responsabilitat i l'exigència del present i el futur, perquè de nosaltres no depèn com l'hem rebut, sinó com el transmetrem. I en aquest context, i en considerar quin podria ser l'objecte de la meva intervenció d'avui, de manera que pogués tenir algun interès per a membres de totes les seccions, he pensat que seria bo, des de l'especificitat de la nostra secció, fer una especial atenció a la interdisciplinarietat, un dels fils conductors que guia l'Institut en el seu recorregut des del passat cap al futur. Una interdisciplinarietat que m'agradaria entendre no com una juxtaposició de disciplines diverses, sinó com la capacitat de generar un espai comú i nou per part de les seves seccions. Seguint la nomenclatura ja gairebé clàssica de Charles Snow sobre les dues cultures, no es tractaria tant o només de posar d'acord les dues cultures, més aviat penso que caldria inspirar-se en aquells models que postulen l'aparició de les anomenades propietats emergents en un sistema complex com a resultat de la integració de les parts dels sistemes, noves propietats del conjunt que no es podrien explicar per la mera suma de les propietats de les parts. Tornant a la terminologia de Charles Snow, dues mitges cultures, l'una al costat de l'altra, no fan per si soles una cultura sencera. I en aquest sentit, puc dir que tinc relativament fàcil l'elecció d'un tema que s'acordi amb aquest objectiu, a causa del desenvolupament extraordinari que ha viscut, viu i segurament seguirà vivint la biologia. Avui és clar que no podem, honestament, pretendre entendre l'home i la dona, els humans, sense considerar els coneixements que ens aporta la ciència sobre la seva biologia. Gosaria dir que grans fracassos de les nostres societats i d'alguns intents de dur certes utopies al terreny de la seva realització pràctica són deguts, com a mínim en gran part, al menysteniment d'aquests coneixements que ens aporta la biologia. I què ens diu la biologia dels humans, de nosaltres mateixos? Doncs ens certifica una constatació ben senzilla i per la seva senzillesa ben radical, la de la naturalesa animal dels humans. Dit ben clarament, som animals. És ben cert que la naturalesa animal dels humans ha estat reconeguda de fa temps, com a mínim d'una manera nominal. Ja és prou famosa la definició d'Aristòtil de l'ésser humà com a animal polític, o zoon politikon, em sembla que en dieu els clàssics. I des d'aleshores, tantes altres definicions. L'ésser humà com a animal racional, l'ésser humà com a animal simbòlic i fins i tot aquella que vaig llegir de George Steiner en una entrevista recent i que m'agrada particularment. L'ésser humà com l'animal que sap i pot somriure. Però si la funció dels adjectius és qualificar els substantius, precisar-los o definir-los, en tots els casos que he mencionat, hom treu la impressió d'uns adjectius que s'empren, per contra, per a suplantar el substantiu. L'adjectiu sembla prendre preeminència sobre el substantiu, reduït a un simple accident o fins i tot a una anècdota. Ves per on, sembla que ens diuen aquestes definicions. Aquest ésser polític, racional, simbòlic, aquest ésser que sap i pot somriure, resulta que és un animal. Quines coses. O fins i tot, fent un pas més, l'adjectiu per negar el substantiu.
El pas que feia aquell mestre de la meva neboda, no gaires anys enrere, tot dient als seus alumnes que els éssers vius es dividien en plantes, animals i éssers humans. Una concepció tan arrelada que davant d'una proposta considerada fora d'assenyada podem rebre com a resposta un «no siguis animal». Una concepció tan arrelada fins al punt que de les pràctiques que no es consideren propis dels humans en diem animalades. Animal és, doncs, un substantiu que aplicat als humans, admetem-ho, fa por, sobretot si es troba sol. I avui, sense cap excusa, la biologia té el valor revolucionari del nen que va cridar l'emperador Banu. Sí, afegiu-hi tants adjectius com vulgueu, però només podem intentar entendre'ns si assumim amb totes les conseqüències el valor del substantiu. Poseu-hi tants adjectius com vulgueu. Som animals, tanmateix. No voldria que tota aquesta disquisició sobre adjectius i substantius semblés una qüestió nominal. Com deia fa una estona, penso que la condició animal dels humans és un aspecte que afecta totes les seves facetes i esdevé, per tant, un element clarament interdisciplinari. Sí, amb la resta dels animals compartim els elements bàsics dels que estem constituïts, les cèl·lules i els seus components, com ara els lípids, els hidrats de carboni i les proteïnes. Amb la resta dels animals compartim els mecanismes bàsics mitjançant els quals obtenim o sintetitzem aquests elements i els encaixem en estructures superiors. Amb la resta dels animals compartim els mecanismes mitjançant els quals obtenim l'energia necessària per a les reaccions químiques que permeten la vida. Amb la resta dels animals compartim els mecanismes bàsics mitjançant els quals transmetem la nostra herència genètica. I així podria seguir i seguir. Però, en canvi, hi ha un àmbit en el qual sembla que encara ens vulguem resistir a aquesta generalització. Potser, precisament, perquè és el que tenim més associat a la nostra especificitat humana, l'àmbit de la nostra conducta. Doncs bé, penso que precisament molts dels aspectes de la cultura, l'economia, la sociologia i la política no es poden entendre sense tenir en compte el caràcter animal dels humans, també en aquest camp, el de la seva conducta. Reivindicar aquesta condició animal, assumir-la sense complexos, penso que pot ajudar a sortir de molts dels nostres atzucacs. Sobre alguns d'aquests punts voldria estendre'm a continuació. Estudis de molts diferents tipus han posat clarament de manifest la base molecular i genètica de la nostra conducta. Els efectes de tantes substàncies psicotròpiques, amb finalitats terapèutiques o no, en constitueixen una constatació empírica en el nostre dia a dia. Podríem començar per un aspecte de la conducta en el qual penso que no serà difícil posar-nos d'acord, que compartim amb molts altres animals. L'agressivitat. L'agressivitat és un tret que afavoreix els animals en la competició pels recursos, però que té un cost energètic, que pot representar també una pèrdua de recursos i que comporta el risc de ferides i fins i tot de mort. Però que l'agressivitat sigui un tret comú vol dir que té mecanismes comuns? En aquesta intervenció faré moltes preguntes, segurament moltes més de les que respondré, però deixeu-me avançar en aquest terreny. L'agressivitat és variable entre les poblacions d'animals per diferents causes. Per exemple, s'ha vist que ratolins, als quals els manca un gen anomenat NR2E1, són extremament agressius. Aquest mateix gen existeix també en els humans i s'ha comprovat que l'agressivitat extrema d'aquests ratolins defectuosos és completament anul·lada i retornada a uns valors normals si se'ls proporciona una còpia del gen NR2E1 humà. Un mateix gen, doncs, sembla actuar com a repressor d'una hiperagressivitat tant en nosaltres com en els ratolins. Per contra, un neuropèptid anomenat substància P produeix l'efecte contrari, incrementa l'agressivitat. La substància P ha estat molt estudiada a Drosophila melanogaster, la mosca del vinagre, l'organisme amb el qual treballo i que en tants aspectes ha sigut tan útil per aprendre sobre nosaltres mateixos, els humans, i alhora, en el que podríem considerar com una cura d'humilitat, situar-nos com a espècie allà on ens pertoca. Doncs bé, a Drosòfila, la substància P és produïda en gran quantitat per un petit nombre de neurones
que tenen una característica prou remarcable. Només es troben en el cervell dels mascles i no en el de les femelles. Com en moltes espècies animals, els mascles de Drosòfila manifesten una conducta molt més agressiva que les femelles. Estem començant a desgranar les bases biològiques d'una agressivitat diferent entre mascles i femelles, també entre homes i dones. En la mesura que els tipus de conducta estan associats a determinats valors modals, aquests mateixos valors modals tenen un component biològic. Ben segur que els valors modals no són els mateixos per a diferents societats, ni sobretot per a una mateixa societat en el curs de la història, i particularment han estat fortament condicionats per creences religioses o per cosmovisions laiques i, sobretot, per les pràctiques associades a aquestes creences i cosmovisions. D'aquí deriva el debat crucial de si una declaració universal dels drets humans pot ser realment universal i la importància que efectivament ho sigui. Però més enllà d'aquest debat, és evident que determinades predisposicions biològiques per a certes conductes podran fer que cada ésser humà sigui més propici o no a determinats valors modals i, per aquesta mateixa raó, més fàcilment adaptable o no a un sistema de valors imperant. L'any passat, la revista de l'Acadèmia Nacional de les Ciències dels Estats Units va publicar un article que posava de manifest que la majoria dels humans subjectes a dues condicions experimentals diferents donaven més valor al dolor que podien patir els altres que no pas el dolor que podien patir ells mateixos. Això es posava de manifest, per exemple, tant en la seva disposició de pagar més per reduir el dolor aliè, que no pas el que estarien disposats a pagar per reduir el seu propi dolor. Així com també en la seva exigència d'una compensació més gran per acceptar augmentar el dolor aliè que no pas la que exigien per augmentar el seu propi dolor. Són evidents, i els mateixos autors les comentaven, les implicacions que aquesta sorprenent predisposició pot tenir per entendre la presa de decisions modals i el seu desajust en el cas de conductes antisocials. Filant més prim, els mateixos autors publicaven el mes de juliol d'enguany que un fàrmac que reforça la funció de la serotonina incrementava la versió genèrica a infligir dolor, tant a un mateix com als altres, mentre que un fàrmac que reforça la funció de la dopamina reduïa només la preferència de produir-se dolor a un mateix abans que fer dels altres. Un punt crucial en aquests experiments és que cap d'aquests fàrmacs influïa en la percepció física del dolor ni en altres components involucrats en la tria, fet que suggereix un efecte específic de la dopamina i la serotonina en l'avaluació del dany aliè o propi. De nou, les implicacions són evidents. D'acord, es podria argumentar, però en tot cas estem parlant de conductes típicament humanes. On és la condició animal en aquesta conducta? En aquesta època de genomes seqüenciats, la pregunta de què ens fa humans compta amb noves aproximacions per a una resposta que encara se'ns fa escàpula. Analitzem, doncs, uns altres exemples de conducta, en aquest cas, de conducta animal no humana. En estudis amb ximpanzés i altres primats, es va establir un sistema de compensacions que els diferents subjectes de l'experiment rebien si realitzaven una determinada tasca que se'ls demanava. Aquestes compensacions eren de diferent qualitat en funció de l'esforç requerit, segons la precisió que en feien els mateixos ximpanzés. Així, per exemple, el raïm era molt més apreciat que la pastanaga. Establerts aquests paràmetres, els experimentadors van observar que els ximpanzés responien negativament, bé fos refusant de seguir fent la tasca que se'ls demanava, o fins i tot refusant de prendre la seva compensació, la pastanaga, si veien que un company seu havia rebut una compensació millor, el raïm, per fer la mateixa tasca. L'element de comparació amb l'altre era un factor important, ja que el refús era més gran quan el company rebia una compensació millor, és el que els autors anomenen expectativa social, que no pas quan ell mateix rebia una compensació inferior a la que se li havia promès abans de fer la tasca. És
el que els autors anomenen expectativa individual i que nosaltres podríem traduir com a sants i minyons, no els prometis que no els dons. Crida l'atenció que aquest és l'únic aspecte d'aquesta conducta que sembla presentar un biaix segons el sexe de l'individu. Les femelles ximpanzés serien més proclius a valorar negativament l'incompliment individual, mentre que els ximpanzés mascles serien més proclius a valorar negativament rebre una compensació inferior a la que rebuda per un company. Val la pena mencionar uns altres resultats interessants d'aquests estudis. Per una banda, la resposta a la compensació desigual només es produeix si efectivament el premi és el resultat d'una compensació per una tasca efectuada. Si el mateix aliment que un individu rebia com a compensació era atorgat gratuïtament a un altre individu al qual no s'havia demanat cap tasca, l'individu que l'havia rebut com a compensació no manifestava cap refús. Per altra banda, el refús no només es produïa en cas de rebre una compensació inferior. Un ximpanzé també tenia més tendència a refusar una compensació que era més alta que la que rebia l'altre ximpanzé per la mateixa tasca. Els autors s'apressen a aclarir que els seus estudis no poden entrar a discernir quines poden ser les motivacions d'aquest últim patró de conducta. Si bé aquest últim patró conductual podria ser acollit amb una certa valoració positiva des del punt de vista de la solidaritat social, els autors també indiquen que podria respondre a una més prosaica por de reaccions de represàlia per part de l'individu menys ben pagat. Podem dir, doncs, que els ximpanzés mostren gelosia, enveja, sentit de la injustícia? Podem dir que aquest sentit de la injustícia els porta al punt de refusar un cert benefici, ni que sigui inferior, com a revolta per no haver estat tractat justament? Gelosia, enveja, sentit de la injustícia, revolta, paraules que podrien ser considerades pròpies i específiques de la descripció de conductes humanes. Conductes humanes que es consideren pròpies d'animals? Conductes animals que es consideren pròpies dels humans? Altre cop, les fronteres en els grisos, tan allunyades dels radicals i confortables blancs i negres. I totes elles, a l'albí de concentracions d'hormones i de neurotransmissors. Per això que usava dir en començar que penso que alguns dels grans fracassos de les nostres societats i d'alguns intents de dur certes utopies al terreny de la seva realització pràctica són deguts, com a mínim, en gran part, al manteniment de la nostra condició animal. En la vella polèmica entre aquells pels quals l'organització social és la font dels mals, convertits els humans en els mítics bons salvatges, bons per naturalesa, i aquells que, per contra, equiparen els humans amb un altre mite, el dels monstruosos leviatans, dolents també per naturalesa, podríem intentar posar-nos d'acord en el fet que la conducta dels animals té com a base un complex sistema de xarxes i circuits neuronals que també s'aplica en els animals humans, en els quals estan inscrites reaccions que han permès el nostre èxit evolutiu i que ens predisposen sovint a actuar en direccions no coincidents i fins i tot contraposades segons els criteris dels nostres sistemes modals? L'objectiu de cadascú segons les seves capacitats, a cadascú d'acord amb les seves necessitats, és segurament un bon propòsit ideal, però penso que no podria ser de cap manera el principi sobre el qual bastir un sistema d'organització social. O més prosaica, la ingènua proposta de lluitar contra la xacra de la corrupció amb la senzilla declaració que els representants de les noves formacions no cauran en la temptació. No només la temptació de la corrupció és humana, també ho és caure-hi de ple. Un sistema que es proposi lluitar contra la corrupció no es pot basar en la hipòtesi de la seva absència, sinó en els mecanismes per intentar evitar-la, detectar-la quan no s'hagi pogut evitar i castigar-la amb severitat. La generositat, la solidaritat i la voluntat de superació poden ser pautes de conducta humana, però també ho són l'enveja, la gelosia i la llei del mínim esforç.
i ja hem vist que algunes d'aquestes pautes les compartim amb altres animals. No voldria que la reivindicació de la nostra naturalesa animal s'entengués com una menysvaloració del paper de la cultura en la condició humana. Ja he deixat entreveure la meva inclinació pel valor dels grisos i també aquí, en la dicotomia del blanc i negre entre la natura i la cultura, penso que reivindicar la nostra naturalesa animal no vol dir prescindir de la importància del medi, entès d'una manera global per explotar el marge de maniobra que determina la genètica. Si l'alimentació que prenem ens permet concretar a la pràctica quina serà l'alçada que assolirem en el ventall que els nostres condicionants genètics estipulen, què no podran fer el que anomenem cultura i educació per a modular la nostra conducta? Però voldria cridar l'atenció sobre aquest punt. Sí, la cultura i l'educació modifiquen o exploten el marge de maniobra que determina la genètica, però no ho fan sobreposant-se com uns elements espirituals o elevats, entre cometes, que s'imposen sobre la nostra base química o bruta, també entre cometes, de la nostra conducta animal en una versió actualitzada de la dualitat cos-ànima. No, l'aprenentatge modula la nostra conducta precisament actuant sobre els circuits neuronals i els seus neurotransmissors. L'educació i la cultura actuarien, doncs, sobre les mateixes bases de la biologia. Lluny de la dualitat a la qual em referia, podríem dir que encara que no ens n'adonem, cultura i educació i biologia actuen en les mateixes eines. Circuits neuronals, neurotransmissors, per alguns aquesta realitat pot ser denigrant per a la dignitat humana. Aquest estiu va caure a les meves mans un llibre d'Anatole France que em va cridar l'atenció pel seu títol, El crim de Silvestre Bonnard, membre de l'Institut. Vaig suposar encertadament que es devia tractar d'un altre institut, però faig referència a aquest llibre perquè en un cert moment una jove s'adreça a Silvestre Bonnard, el membre de l'Institut, tot dient-li: hom s'inquieta per allò que no comprèn. Però no sempre és així. De vegades, hom s'inquieta, en canvi, per allò que sí que comprèn o que comença a comprendre. Ho he pogut constatar més d'una vegada, precisament, en veure les reaccions que provoca tenir en una mateixa frase les paraules circuits neuronals, neurotransmissors i conducta humana. Permeteu-me ara recórrer a un altre llibre, en aquest cas un llibre totalment diferent, d'una escriptora de començament del segle passat, Marcel Sauvageau. Més exactament, l'únic llibre, Una petita joia, penso, que va escriure aquesta escriptora abans de morir de tuberculosi als 34 anys. Diu l'autora del llibre: una bona notícia em feia feliç perquè te la podia explicar. Un contratemps deixava de ser greu perquè te'l podia explicar. Qui ha tingut la sort de trobar la vida un destinatari per aquests pensaments, o qui ha tingut la sort de ser-ne el destinatari, pot estar preocupat pel fet que aquests pensaments es formulin com a conseqüència de potencials elèctrics i de reaccions químiques? Hi ha raons per inquietar-se, però volem més baix. Si allò que ens provoca les emocions estètiques d'un quadre són combinacions de pigments, què hi ha d'inquietant en el fet que les emocions, elles mateixes, siguin el fruit de combinacions d'altres productes? I volem més baix encara, i parlem dels aliments que ens provoquen plaer o rebuig. I en tots aquests casos, els del pensament de Marcel Sauvageau, el de l'emoció estètica provocada pel quadre, el del plaer o rebuig davant d'un aliment, estem parlant de situacions qualitativament diferents? Des del meu punt de vista, totes aquestes consideracions no ens haurien d'inquietar en absolut pel que fa a la qüestió de la dignitat humana. I no ho haurien de fer perquè la nostra naturalesa animal és una realitat biològica, mentre que la dignitat humana és una qüestió social. Productes com som de l'evolució, hem adquirit unes condicions i unes propietats que ens han permès una vida social. I és precisament el pas cap a la socialització i les decisions que com a societats humanes hem pres sobre nosaltres mateixos el que ens dona la nostra dignitat com a humans. Compartir una naturalesa no ens diu absolutament res pel que fa a la dignitat dels éssers que la comparteixen. Una confusió
que trobo especialment dolorosa en la mesura que, com s'ha il·lustrat molt bé, vivim un temps en què humanitzar els animals sembla ser l'altra cara d'animalitzar els humans, com molt clarament assenyala Juanjo Sáez en una de les seves clarividents vinyetes. Una confusió en aquests termes que és la que ha portat el concepte erroni, des del meu punt de vista, dels drets dels animals. He desenvolupat aquesta idea, entre d'altres, en un llibre en què he intentat tractar de com la ciència d'avui ens ajuda els humans a veure'ns com som. A risc de repetir-me, deixeu-me compartir ara alguna d'aquestes reflexions. Els drets com a fruit de la civilització. En la natura no hi ha dret. Fins i tot podríem dir que els homes adquireixen drets en la mesura en què adquireixen una estructura social. Cal tenir-ho en compte quan ens referim als anomenats drets dels animals. Es pot considerar que els animals tenen uns drets o uns altres, però aquests drets només es donen en la mesura que hi ha una civilització humana que els considera o els concedeix. Els animals, en la natura, en absència de l'home, no tenen drets. És més, en la natura no té sentit plantejar-se l'existència dels drets animals. Un carnívor fa patir la seva presa en menjar-se-la i en aquesta relació no té sentit parlar de drets. Per tant, els drets dels animals depenen en bona part de la visió de l'home, de la seva voluntat d'evitar patiments o maltractaments als animals. Projectem en la nostra relació amb els animals els nostres valors. En aquest sentit, s'ha dit sovint que evitar el patiment innecessari dels animals és més una mesura de la civilització dels humans que no pas una conseqüència dels drets innats dels animals. I una indicació prou clara de com els drets dels animals responen a una projecció dels nostres valors. La relació que establim amb ells es constata si analitzem quins són els animals que considerem mereixedors d'aquests drets. Aquells animals domèstics que normalment conviuen amb nosaltres o bé aquells que en són evolutivament més propers. Destriats, doncs, el reconeixement social de la dignitat humana, del de la realitat biològica de la nostra naturalesa animal, deixeu-me apuntar només un darrer element pel que fa precisament a aquesta naturalesa animal. Ben sovint, en tractar de la realitat biològica, es posa l'èmfasi, sobretot, en el que podríem considerar com el suport biològic. Fent una analogia en termes informàtics, podríem dir que es tracta, bàsicament, del hardware o maquinari biològic, més que no pas del software o programari biològic. I aquí també és on es comença a albirar, penso, una nova etapa. Perquè deixeu-me posar de nou un exemple. Qui seria més jo? Jo amb un Alzheimer avançat? O bé un ordinador programat per a recordar les meves vivències, connectat a una màquina de realitat virtual i amb capacitat per a decidir en funció d'aquestes vivències passades, tot incorporant els elements que de la seva actuació sobre la realitat virtual se'n derivessin. En la lluita contra la malaltia, en la lluita per a la longevitat, aquí s'obre un nou capítol que ara només he volgut apuntar. Ja es pot constatar, com deia fa una estona, moltes més preguntes que no pas resposta. Espero, de totes maneres, o no de totes maneres, sinó precisament pel fet que hi hagi més preguntes que respostes, que aquestes consideracions puguin ser útils per trobar àmbits comuns de reflexió, àmbits que ens permetin avançar en la contribució que com a institut volem fer al conjunt de la societat dels països de parla catalana. Gràcies per la vostra atenció. Els discursos inaugurals dels dos darrers cursos, que he tingut l'honor de dirigir-los, així com els darrers que va dictar el president Giné, que per cert avui ha estat a l'Institut, de manera que està raonablement recuperat, aprofito per dir-ho, doncs aquests discursos, deia, feien referència obligada a les dificultats econòmiques a les quals s'enfrontava el país i de retruc l'Institut
i les mesures d'estalvi que Velis Nolis s'havien hagut d'implantar a la casa a fi de resoldre-les de la millor manera possible. Avui no els en parlaré de dificultats econòmiques, o ho faré només per recordar que el Govern de la Generalitat ha prorrogat els pressupostos del 2015 per al 2016 i, per tant, nosaltres també ho hem hagut de fer. Els diré també que encara no hem pogut llogar el local de la plaça de Salvador Seguí, però que ens n'hem estalviat les despeses de funcionament. I que, sense dificultats majors, el personal de la casa, les oficines i els projectes de recerca s'han pogut reubicar entre la casa de convalescència i el local de Mariana Campmany. El que encara és més a destacar és que enguany hem pogut tornar a remunerar el personal del IEC com cal, sense la retallada d'una paga i mitja extra que vam haver d'adoptar l'any passat. Alhora que torno a agrair als treballadors de l'Institut que en el seu moment acceptessin aquesta retallada, els vull transmetre que sóc ben conscient que encara resten serrells econòmics per resoldre i espero que aviat també els podran abordar. També vull destacar quelcom que jutjo de molt important i que es deu al mèrit de tothom, membres de l'Institut, socis de les filials i personal de la casa. Malgrat l'encongiment del pressupost, les activitats, que són la raó de ser de l'Institut, és a dir, la recerca, les reunions científiques, les publicacions i els informes institucionals, no se n'han ressentit i hem pogut mantenir el nivell d'altres anys. Ha de superar-lo en algun cas. La síntesi memòria en dona bona compte. Els ajuts que l'Institut ha rebut de diverses entitats i, molt especialment, la moderació en les despeses ho han fet possible. Però voldria fer èmfasi en dos aspectes més afalagadors que l'economia i que ens omplen d'esperança. El primer és la situació política del país i dels països. El color polític dels governs del País Valencià, de les Illes i de l'Aragó ha canviat arran de les darreres eleccions autonòmiques i això ha comportat, entre altres coses, que la política lingüística i educativa dels governs anteriors, si és que se'n podia dir política, ha canviat radicalment. L'Institut, que sempre ha estat fidel als seus principis i conviccions nacionals i ha mostrat un capteniment actiu al servei del país i de la llengua, s'ha manifestat institucionalment quan ha entès que se'n conculcaven els drets. Si hom consulta l'apartat de declaracions institucionals del web de l'Institut comprovarà que la major part d'aquestes declaracions tenen relació amb els disbarats que sobre la llengua catalana han dit i han fet al llarg dels darrers anys el govern de l'Estat espanyol i alguns dels governs regionals dels països catalans. Confiem que la nova situació política en aquests països de la catalanofonia faran innecessàries aquestes crides a la racionalitat i permetran a valencians, balears i franjolins estudiar la seva llengua, que és la nostra, i expressar-s'hi sense traves. D'altra banda, esperem reprendre aviat les relacions institucionals i acadèmiques amb els governs esmentats, que en els darrers anys havien estat nul·les i no pas per desig de l'Institut. M'he referit a les declaracions institucionals sobre la llengua, no són les úniques. Altres es refereixen a l'educació, per exemple, o al dret que tenen els països a decidir lliurement el seu futur, entre altres drets reconeguts internacionalment. I aquest és el segon aspecte que els deia. La situació política que viu Catalunya en els darrers mesos, malgrat les dificultats que vostès coneixen bé, és motiu d'esperança. En aquest sentit, l'IEC va signar en el seu moment el Pacte Nacional pel Dret a Decidir i ha subscrit les declaracions que el pacte ha emès a propòsit dels diversos impediments que el poder judicial o l'executiu han interposat per poder exercir aquests drets sense traves. Així mateix, l'Institut ha impulsat en els darrers anys, sol o en col·laboració amb altres entitats culturals, seminaris i estudis per aportar idees des de l'acadèmia de com haurien de ser la cultura, la recerca, l'ensenyament, l'economia, la llengua, la societat, la política, etc., en la Catalunya del futur. Aquests documents han estat recollits al web de l'Institut sota els epígrafs «Qüestions d'estat, reflexions per al país del futur» i «Perspectives d'estat, una visió crítica», així com en diversos documents i vídeos consultables també al nostre web. Aquest és el vessant social i de país de l'Institut que conviu sense problemes amb el vessant científic i d'estudi i que el caracteritza des de fa més d'un segle. Continuarem explorant els diferents aspectes socials, culturals i polítics que poden ser d'interès per al futur del país i oferint els resultats de les nostres recerques als polítics perquè en facin l'ús que creguin convenient. Però aquesta és només una faceta de les tasques múltiples de l'Institut, de les quals la principal ha estat en el passat, ho és ara mateix i ho ha de continuar sent, la recerca en gairebé tots els camps de les ciències i les humanitats.
Mitjançant les seves recerques, l'IEC s'ha fet un nom en la ciència internacional i molt especialment ha estudiat i ha posat de manifest el valor del patrimoni històric, cultural, artístic, científic, tecnològic i natural del país i ha contribuït a recuperar el sentit de pertinença a una nació amb un passat i un present gloriosos que la pressió uniformitzadora de l'Estat espanyol havia fet perdre en bona part des de fa 3 segles i més. Puc afirmar que, mitjançant les seves recerques, l'IEC és un dels forjadors de la identitat nacional de Catalunya i dels països catalans. Encara més, si avui Catalunya es planteja esdevenir un estat sobirà, és en part perquè el país ha descobert la seva història, la seva cultura, la seva llengua, que li havien estat amagades, si no tergiversades, i s'ha fet conscients del seu paper capdavanter en el passat, en el moment present i en un futur que tenim a tocar. És per això, per aquesta descoberta i posada en valor del patrimoni nacional dels països catalans, que sense exageració afirmem que l'IEC és, ja des de la seva fundació, una veritable estructura d'estat avant la letra. Va ser creat per Enric Prat de la Riba per, cito textualment, produir ciència i facilitar la investigació que dugui a saber directament tot el que tenim de propi, constituir-nos com un centre d'investigació metòdica que supleixi les deficiències produïdes més per falta de mitjans i d'organització que no pas de persones competents, i assessorar el govern com a nucli científic en tot el que pugui convenir a les urgents demandes d'aquesta terra. Tanco la citació. Considero que al llarg del segle i escaig de la seva existència l'Institut ha complert amb escreix aquests objectius. Però, benvolguts i benvolgudes col·legues, això forma part de la història de l'Institut, d'un passat que amb els trasbalsos polítics que tots coneixem ha estat brillant i útil al país i a la ciència en general. Avui dia maldem per continuar fent ciència i fent país alhora, però les condicions de contorn han canviat tant que alguns ha suggerit de bona fe potser les tasques de l'Institut ja no són necessàries com ho foren ara fa un segle. Argumentaré immediatament que ho segueixen sent, al mateix temps que suggeriré que potser cal un lleuger canvi de rumb de les nostres activitats de recerca. Avui dia, amb un panorama esponerós de la ciència a Catalunya, ben diferent del de fa un segle, hom podia plantejar que les tasques de recerca, d'estudi de la llengua, de posada en valor del patrimoni històric, cultural, artístic, natural, etc., dels països catalans ja les fan també altres institucions, entre les quals universitats i centres de recerca, molts d'ells centres d'excel·lència a Catalunya i els altres territoris, i que l'Institut podria passar a la categoria d'acadèmia, com moltes altres que hi ha al país i amb les quals tenim excel·lents relacions institucionals. És a dir, que podria abandonar la recerca, limitar-se a reunir de tant en tant els seus membres segons les especialitats acadèmiques perquè escoltessin alguna dissertació interessant feta per algun d'ells sobre temes d'actualitat o no en el si de la institució o en sessions públiques o bé assessorar el govern. Vull declarar de manera ben diàfana que no és així, que la funció de l'IEC dins del panorama científic i acadèmic de la Catalunya i dels països catalans del segle XXI és encara ben vàlid per tota una sèrie de raons que van des de la molta feina que queda per fer en els camps d'estudi de la catalanística fins a l'ús i creació de terminologia científica en català, passant per la publicació en la nostra llengua d'obres erudites i de divulgació, i molt particularment per l'elaboració de corpus i bases de dades fonamentals per abastir-hi posteriorment les recerques que calgui. Per definició, la ciència no tanca mai cap dels diferents camps de recerca. Com més va, més se n'obren de nous. L'àmbit de la catalanística no és una excepció. D'altra banda, mentre que la publicació dels resultats de la recerca, gairebé exclusivament en anglès, tant en el camp de les ciències experimentals com en el de les humanes i socials, té l'avantatge de la gran difusió d'aquests resultats a tot el món, avui de manera instantània gràcies a internet i a l'accés obert, també té l'inconvenient de preterir les llengües pròpies i el perill que, per manca de terminologia, acabin esdevenint inútils per a comunicar ciència. La labor de difusió científica de l'IEC intenta evitar aquesta situació. I en un món de la recerca en què prima el publish or perish, els membres de l'Institut, que ja han assolit l'excel·lència en els seus camps d'expertesa, es poden dedicar, si volen, sense presses per publicar, a tasques erudites de llarga durada que normalment són evitades pels centres amb investigadors joves o en formació. Però he esmentat que crec que ens cal una redefinició de les activitats científiques de l'Institut. Si fullegen les pàgines de l'apartat de recerca de la síntesi memòria, veuran que el nombre dels programes de recerca és elevat, l'abast d'alguns d'ells és restringit
i són pensats per assolir resultats al llarg dels 3 anys de durada del programa, o menys, en tant que altres tenen una durada més llarga o bé abasten àmbits més extensos. No és aquest l'aspecte el que vull tractar aquí. M'interessa més insistir en aquell tipus de programes de recerca que signifiquen una contribució raonable a la ciència universal alhora que fan país, que impliquen fites importants alhora per la ciència en majúscula i pel coneixement del patrimoni català. I si, a més, aquests programes de recerca tenen prou al·licient perquè el seu finançament es garanteixi en fons externs, molt millor. No faig volar coloms. Els esmentaré alguns d'aquests projectes que ara mateix estan duent a terme o que es preparen a l'Institut, que tenen un abast prou ampli, que segurament només l'Institut els pot fer, amb totes les col·laboracions i complicitats que es vulgui, i que són finançats per altri o que hi estem treballant perquè ho siguin. Són els següents. És només una mostra. Noves mirades sobre el patrimoni artístic, ja acabat. La societat catalana al segle XXI, en la fase final d'execució. Registre i inventari dels vitalls de Catalunya, que inicia una nova etapa. Les ciutats mediterrànies, factors de desenvolupament i progrés, que és en la fase de construcció i de cerca de fons europeus. Tàbul Imperi Romani, forma Orbis Romani en línia, que s'està definint actualment. Em podria esmentar alguns altres, però ja es veu per on vull anar. Crec que l'Institut ha de concentrar els seus esforços principals en dur a terme programes de recerca que compleixin alhora les 5 característiques que esmento tot seguit i que en major o menor mesura tenen els projectes esmentats. Una, que siguin de gran abast. Dues, que contribueixin al coneixement del patrimoni nacional en qualsevol dels seus vessants. Tres, que siguin irreprotxables des del punt de vista científic. Quatre, que siguin desenvolupats per diferents membres de la casa, si pot ser de seccions diferents, amb col·laboració d'investigadors externs o sense. I cinc, que en siguin finançats externament, cosa que rarament s'aconsegueix si no es donen totes o algunes de les condicions anteriors. Que no s'entenguin aquestes reflexions com una imposició als membres, a les seccions o a les societats filials de l'Institut. Tots ells són autònoms a l'hora de triar quina recerca volen fer. Però els recursos són limitats i, en especial, els convido a plantejar-se la reflexió següent. Quina recerca puc fer que, a més de donar-me satisfacció intel·lectual, a més de contribuir al coneixement científic universal, quan se'n difonguin els resultats, la societat pugui dir aquest és el tipus de recerca que ha fet sempre l'Institut d'Estudis Catalans que contribueix al coneixement científic del país. Queda dit. Dues altres reflexions sobre el futur. Primer, l'immediat. Al llarg del curs que avui encetem veurà la llum, finalment, la gramàtica de l'Institut, en l'elaboració de la qual la secció filològica ha esmerçat molt de temps i molts esforços i a la qual augurem tant d'èxit com el seu dia va tenir i continua tenint el diccionari de l'Institut. Al mateix temps, s'han iniciat les tasques per fer-ne una versió més accessible per al gran públic. També l'any 2016 commemorarem, entre altres fites, com el centenari de la mort d'Enric Granados, que Suara esmentava, el 700è aniversari de la mort de Ramon Llull, que l'Institut celebrarà com es mereix aquest geni medieval. De fet, ja ens hem avançat i aquest estiu hem publicat el primer i monumental volum dels tres que ha de tenir Ramon Llull, Vida i obres, de Pere Villalba. Però dedicarem també una jornada i un projecte de recerca sobre una de les obres de Llull i altres activitats que en el seu moment s'esmentaran. Finalment, una altra reflexió, aquesta sobre el futur mediat, a més llarg termini. Em refereixo al paper de l'Institut d'Estudis Catalans en una Catalunya independent. L'autoritat lingüística de l'IEC s'estén per tota la catalanofonia i tenim membres numeraris i emèrits de tots els territoris, així com membres corresponents de tot el món. En una Catalunya independent, la funció de l'IEC com a Acadèmia de la Llengua no hauria de canviar. De fet, ara mateix aquesta funció la té en 4 estats, Espanya, França, Andorra i Itàlia. Afegir-ne un més no l'hauria d'alterar en absolut. Tampoc no es veuria afectada l'activitat de recerca i d'estudi ni la pertinença a l'IEC de membres dels diferents territoris. Dit d'una altra manera, l'Institut, que va néixer el 1907 abans de l'establiment de la Mancomunitat i que ha viscut èpoques esponeroses i altres eixorques, encara amb il·lusió el futur de llibertat que s'alvira per a Catalunya, segur que la seva activitat continuarà sent necessària per al país i per la ciència en general. Senyores i senyors, ni la conjuntura econòmica desfavorable ni els nous anhels de llibertat política que ens arriben de la societat catalana han de destorbar les activitats fonamentals de l'Institut,
que són la recerca i l'estudi, la creació i la integració del coneixement col·lectiu, les trobades científiques, les publicacions i els projectes acadèmics d'abast nacional i internacional. Al llarg del curs que avui inaugurem, aquestes activitats han de seguir. Trobarem a faltar en aquestes tasques els membres que ens han deixat al llarg del curs passat, tots ells persones molt volgudes a la casa, però tindrem la participació dels nous membres que avui hem acollit a l'Institut i que, en certa manera, han rebut la torxa dels absents. Entre tots treballarem, com s'ha fet sempre en aquesta casa, per fer-nos mereixedors de la confiança del país i del suport que la Generalitat de Catalunya i la resta d'entitats que financen el funcionament de l'Institut ens aporten any rere any, i per la noble i meravellosa tasca d'interrogar la natura i la societat per descobrir-ne els secrets. Estimats col·legues, senyores, senyors, us agraeixo la vostra assistència i que m'hàgiu escoltat amb tanta atenció. Em plau inaugurar el curs 2015-2016 de l'Institut d'Estudis Catalans.